A veure, nosaltres no parem de treballar. La gent senzilleta es pensa que un cop has aconseguit una posició benestant ja no has de fer res per mantenir l'estatus. Sí, i tant. Jo em passo tot el dia al despatx, assegut a la cadira. Petit déjeuner! Oix, treballes massa. Vés a descansar una estona, va. No, Margarida, descansars de pobres. Déjeuner! Bon dia, Margarida, que ens hem adormit. Quina hora és? Bon dia, Octavi. Les 8 de la tarda. Margarida, la feina, que no l'acabo, que no l'acabo! Acaba-la, Octavi! Una cosa és treballar per viure, l'altra viure per treballar. Moixegui treballa des de casa sempre. I a sobre, un juga o l'altre el telefonen a casa amb problemes de la fàbrica. I ha d'anar. Carmen, teléfono, teléfono. Carmen, Carmen, teléfono, teléfono. Aló? Octavi? Aureli, mon ami. Octavi, és que... Què hi fas a casa encara? M'estava posant al dia. Per què? Em torneu a necessitar? Octavi, que ja t'he obert 5 expedients, collons. Avisa l'Augusto que prepari el cotxe. Octavi! Em necessiten a la feina. Octavi, respon. Octavi! Quins cavalls vols en cotxe? Collons, és la tercera vegada que et faig venir aquesta setmana i només som dimarts. Relámpago i pionero. Sembla ser que és urgent. Octavi, si no respons, t'acomiado. No pateixi, senyor Aureli. I li agraeixo la seva fidelitat amb l'empresa. Vinc ipso facto! A veure, a la meva edat jo no hauria d'estar anant i venint cada dia des de la fàbrica. Però, és clar, sense descendència que em reemplaci, he de continuar al peu del canó, fins al dia en què el senyor em crida al seu costat. L'empresa és l'empresa! L'empresa és una gran família, s'ha d'implicar el treballador. Com a patró de l'empresa he de fer veure que m'ocupo d'ells, i la millor manera de fer-ho és treballar-hi colze a colze. I així sé què s'està cuinant entre aquella colla de marxistes. Cada dia. Ja fa 34 anys que treballo d'incògnit a la cadena de muntatge i ja he desmantellat 7 comandos d'empresa. Bé, comitè, comando, tant és. La qüestió és que aquests són uns anarquistes i se'ls ha de destruir. Octavi, sabut de Vero? Sí, ja me n'he enterat, ja. Té la filla malalta. Va, deixa't de conyes, que si això tira endavant te'n vas al carrer. Com? Doncs això, que volen fotre fora els més veteranos. Però tranquil, anirem a la vaga. Una vaga aquí? Oh, és fonamental. Pensa que te'n vas al carrer. Llum bé negre, no em fotreu fora amb una vaga. Porto 53 anys aguantant-vos. M'ho pagueu així? Sou uns desagraïts, indesitjables. Però, Octavi, si ho fem per vostè. Què, no em fotreu fora amb una vaga? I punto! És que la culpa és meva, per tractar-los quasi com a fills. I ara volen anar a la vaga. No, home, si jo ho entenc. Cada cop teniu més accés als diaris i llegiu les utopies de l'Est. N'hi ha que us apreciu, però no em feu escollir entre l'empresa i vosaltres. L'empresa és l'empresa. Vostè es fa dir cap de personal? Que no s'ha enterat que em volen preparar una vaga? Em fa venir aquí un dimarts al matí i m'haig d'enterar d'això per un roig de merda! Miri, me'n vaig cap a casa, perquè amb calent faria una barbaritat. Passo bé. Va, Xuxu, que tot anirà molt bé. Tots tenim els nostres problemes. Tu què has de saber? Escolta, que jo també treballo.
Porto l'empresa de casa. I ja saps els problemes que ens dona el servei. Carmen? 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 Carmen! Octavi, has vist a la Carmen? Montserrat, que estic treballant. Merda, ja m'has desconcentrat.